El Club Natació Reus Ploms ha suprimit la secció de Waterpolo. Bona part de la plantilla s'ha negat a pagar les quotes de soci com a protesta davant de la manca de serveis per part del club, fet que ha obligat a prendre aquesta decisió. La CUP ha acusat d'un possible pacte entre exconvergents, socialistes i republicans a la ciutat de Reus. Els anticapitalistes treuen pit de la feina feta per la seva part des de l'oposició. Joneda és el proper repte que té sobre la taula l'hoquei del Ploms per salvar la categoria. Els reusencs s'ho juguen tot aquestes setmanes si volen seguir competint l'any vinent a Nacional Catalana. I en cultura ens submergirem en el món de William Shakespeare amb un nou capítol del cicle Grans Mestres. En aquesta ocasió, Marta Marco i Ernest Villegas han encarnat els personatges de Romeu i Julieta. Bona nit i benvinguts al Notícies. La secció de waterpolo del Club Natació Reus Ploms desapareix. Bona part de la plantilla s'ha negat a pagar les quotes de soci, motiu pel qual el club ha decidit suprimir aquesta secció. Alguns dels jugadors haurien pres aquesta mesura com a protesta pel que consideren una manca de serveis per part del club després dels problemes que hi ha hagut amb la caldera de la piscina. Els dirigents del Ploms, per la seva part, insisteixen que el pagament de les quotes és obligatori. Segons ha pogut saber que en el Reus el Ploms no ha inscrit l'equip de Waterpolo a la segona fase de la tercera divisió de la Lliga Catalana. Tot plegat quan els albinegres es troben a un sol punt dels play-offs de Diuen els dirigents esportius del Ploms que el motiu està en l'impagament de bona part de la plantilla de la quota de soci. Fonts consultades per aquesta redacció asseguren que tot plegat s'origina amb la de la caldera que ha provocat que no es pogués utilitzar a la piscina del club. Com a mesura de pressió, els jugadors van decidir deixar de pagar. El Ploms, però, ha dit prou. Ens hem trobat una, una situació delicada, no ens ha agradat gens, uh -huh. però evidentment tenim un, un equip, en aquest cas la secció de Waterpolo, que anem arrossegant ja forces mesos de, de conflictes amb els jugadors a, a nivell econòmic i malgrat que ja estaven avisats han seguit incrementant aquest, aquestes irregularitats als altres jugadors i ens hem vist amb l'obligació, malauradament, de, de retirar l'equip de competició. Hem volgut allargar el màxim possible per acabar com a mínim la primera fase aquest passat cap de setmana el Waterpolo va signar la darrera victòria 12-11 contra el Tàrraco, un brimoral de cara a la segona fase de la Lliga que els hauria pogut catapultar als play-offs de Sens. Des del Ploms lamenten la situació, però insisteixen que no és just per a la resta d'integrants del club que, malgrat les dificultats, sí que han continuat pagant les quotes de soci. Evidentment, eh, han patit les seccions d'aigua doncs, aquestes mancances que hem tingut de, de les calderes que per desgràcia nostra s'ha allargat més del que nosaltres contàvem, no? Tot i els nostres esforços per minimitzar el temps, no? Però s'ha compensat d'alguna manera a totes les seccions que no han pogut fer la seva activitat durant aquest temps de inoperativitat de les calderes no se'ls ha passat la quota de, de la secció, ja que no han pogut fer l'activitat. Ara la secció de Waterpolo de Reus desapareixeria després d'haver-se recuperat fa poc temps. Els integrants de la plantilla podrien exposar públicament en les pròximes hores el seu posicionament i resoldre també el seu futur esportiu. I una setmana més volem mirar cap al món econòmic amb la nostra companya Neus Bartola. Bona nit, Neus. Bona nit, Anna. Sembla ser que el món de la construcció ha recuperat, però d'una manera bastant eh, a poc a poc, no lentament. Així és el sector de la construcció, que va ser el sector que es va veure més afectat arran de l'esclat de la crisi i es recupera malgrat que ho faci lentament. No obstant, és veritat que en alguns àmbits, com és el cas de la rehabilitació, es recupera a un altre ritme. En el següent gràfic veiem com la inversió en rehabilitació d'habitatges només a la ciutat de Reus ha anat augmentant en els últims cinc anys. De fet, s'ha multiplicat i és que mentre que el 2014 es van portar a terme 42 obres en rehabilitació, durant el passat 2019, se'n van emportar a terme 84. En aquest sentit, l'Ajuntament de Reus destaca que en els últims 5 anys s'han portat a terme més de 40 obres de rehabilitació només al centre de Reus, un fet que evidencia que el centre de la ciutat no només és una zona comercial, sinó també residencial. Si estem veient un, un, un moviment que va una mica a la contra del que havia anat passant els darrers anys. Feia anys que vèiem doncs, que algunes botigues del centre, eh, els habitatges que hi havia a sobre quedaven abandonats, i això ho vèiem en carrers molt comercials, com el carrer Llobera i el carrer Jesús, i aquest últim any, tot just aquests últims 10-12 mesos, hem vist com en cinc edificis diferents del carrer Llobera i el carrer Jesús ens entren projectes de rehabilitació per eh, arreglar tot l'edifici, i per tant doncs, que gairebé una vintena de nous habitatges siguin en aquests carrers tan cèntrics. Per tant, Neus, podem dir que la rehabilitació estaria superant doncs, l'obra nova. Segons ens expliquen des del COAT, el Col·legi d'Aparelladors de Tarragona, malgrat que s'ha augmentat la inversió en tots els àmbits, sí que és veritat que en els últims mesos d'aquest 2019 i durant tot el 2018, la inversió en rehabilitació ha estat superior al de l'obra nova. Amb habitatge nou hi ha hagut un increment molt important, molt important. Amb en rehabilitació encara estem superiors, tenim uns, amb obra nova 131 milions eh, visats i eh, amb rehabilitació 280. O sigui que hem superat encara, estem superant amb rehabilitació el que és la inversió en construcció a la demarcació de Tarragona. Però si ens fixem en les parts dels edificis, quines són les que més es rehabiliten, que tenen aquesta necessitat? Doncs segons el qual, les façanes i la reestructuració d'aquells edificis que es van crear cap allà als anys 60 són les obres de rehabilitació més demandades podríem dir potser és un 70% de treball en façana, però després també hi ha problemes estructurals, que això, edificis que es van realitzar durant els anys 60-75, més o menys, això té algun problema també amb afectacions estructurals. Podríem dir que en façana un 65%, la resta és estructural i després pues, realitzacions rehabilitacions interiors d'instal·lacions. Doncs ens quedem amb aquest apunt mirant cap al món de la construcció i de l'habitatge i la setmana que ve què trobarem, Neus, a Economia? Doncs la setmana que ve coneixerem el cas d'èxit de l'empresària vinícola Merche Dalmau. Doncs Neus Bartola, un dia més. Moltes gràcies. Bona nit. Bona nit, Anna. I tornem cap a Reus perquè la CUP acusa un possible pacte entre PDeCAT, PSC i Esquerra. Això ho ha valorat aquest matí la seva alcaldable, Marta Llorenç. De fet, ha assegurat que després de fer una oposició basada en propostes, consideren que només n'han tret rèdit l'equip de govern. Per aquest motiu, han cridat a la població perquè colli entre el que consideren una futura alcaldia d'Innova o el seu model alternatiu. La CUP de Reus ha fet autocrítica i assenyala que volen deixar de ser l'oposició i arribar a l'alcaldia per poder dur a terme el seu projecte de ciutat. Una postura que han manifestat aquest dimecres davant dels mitjans. De fet, han reconegut la dificultat que tindran per aconseguir aquests resultats a les urnes, ja que entreveuen un futur pacte entre el PDeCAT, Esquerra i el Partit Socialista. Que segurament ho tenim molt difícil, la CUP, perquè aquí hi ha un pacte a tres bandes regalat, però regalat des de abans de començar les eleccions. I suposo que potser no nosaltres al CUP no hem descobert la sopa d'all, però, a veure, un pacte segur de PDeCAT, PSC i Esquerra Republicana. I a més a més, doncs malauradament dir-li, doncs altra, altra vegada, un govern d'innova. I això és important. En aquesta línia ha encarregat contra els socialistes i la seva postura envers la gestió de l'Hospital Sant Joan de Reus. L'actitud taxativa i beligerant del PSC vers el posicionament de la presidència de l'hospital ha estat eh, bastant heavy. És a dir, s'han posicionat fins i tot, us diria, en alguns punts més taxatius que la CUP. El PSC defensava és la gestió municipal de l'hospital. S'ha mostrat beligerant, s'ha mostrat contundent, però en canvi ahir es va veure un rebaix del seu, una rebaixa del seu discurs. La CUP s'ha presentat com un motor de canvi de la ciutat i han subratllat que propostes liderades per ells, com els pressupostos participatius o el fet de defensar una gestió pública de la sanitat, s'hagin convertit en les propostes de la resta de partits ni no deixem de mirar cap a la política municipal, però canviem de municipi perquè l'Institut Antoni Ballester de Montroig del Camp deixarà d'oferir el programa de transició al treball, més conegut com a PTT, un programa de formació i inserció dirigit a aquells joves que finalitzen l'etapa d'ensenyament obligatori, però que no obtenen el títol. Així ho ha confirmat el regidor d'ensenyament de l'Ajuntament de Montroig, Enrique López, durant la sessió plenària celebrada aquest mateix dimecres. Una mala notícia que des del consistori Montrogenc atribueixen a una sèrie de retallades per part de la Generalitat. No obstant això, des d'Esquerra Republicana no ho comparteixen i atribueixen tota la responsabilitat a l'equip de govern. Es van confiar, és a dir, quan el departament dona un servei, dona un recurs com aquest, que es renova, repeteixo, cada any, jo penso que hi ha hagut part de deixadesa i part de, de seguir insistint i, i garantint la, continuït, la continuïtat del programa. I la plataforma d'afectats per la hipoteca pressionarà els partits polítics de cara a les eleccions perquè incloguin mesures urgents referents a l'habitatge. La PA reclama acabar amb els pisos buits que pertanyen a bancs i també poder-los cedir a persones que no tenen sostre, unes exigències que, segons ells, qualsevol candidat ha d'incloure al seu programa electoral la PA entra en campanya. Sota aquest eslògan, la plataforma d'afectats per la hipoteca vol exigir que el dret a l'habitatge i les mesures en torn dels desnonaments s'incloguin als programes electorals dels candidats a les properes eleccions. Uns drets que, segons la plataforma, tots els partits estan vulnerant. Nosotros le vamos a hacer ver a los partidos políticos que la PA está atrás de ellos, vigilando y haciendo ver que ellos tienen que, eh, que escuchar a la ciudadanía, que no la escuchan. Tapían los, los pisos para que las familias no puedan meterse dentro de esas viviendas y creemos que va a llegar un momento y que no va a haber otra opción más que dar patada y entrar a las casas, porque ellos no dan otra opción. Los ayuntamientos, eh, según dicen, eh, no pueden hacer nada. pues nosotros creemos que no es que no puedan, sino que no quieren. La PAC exigeix la creació d'un parc públic d'habitatge i que respectin la llei 24-2015 sobre mesures per afrontar l'emergència en l'àmbit de l'habitatge i la pobresa energètica. Unes necessitats que Reus no estan cobertes. L'Ajuntament no té mesa d'emergència. De Hace muchísimos años que hay problemas de vivienda en este pueblo y en estos cuatro años de gobierno no se ha solucionado. Al contrario, se ha agravado más. Fa 10 anys que la PA treballa per evitar desnonaments i garantir el dret a l'habitatge i ratifiquen que la situació, una dècada després, continua sent crítica a l'Estat amb 165 casos de desnonaments cada dia. I avui a l'espai de l'entrevista volem mirar cap a la Setmana Santa perquè en guany per primera vegada els armats de la Reial Congregació de la Puríssima Sang de Reus incorporen una dona. Per això saludem l'aspirant Laura Sánchez i també l'actual capità Manalles, renovat recentment, Toni Sánchez. Bona nit, gràcies per acompanyar-nos. Per què després de 314 anys d'història, finalment en guany, 2019, es dona aquesta oportunitat a l'entrada d'una dona? Bé, bueno, més que donar una oportunitat, hi ha una dona que ha demanat eh, ser aspirar o entrar uh -huh. cos, al cos del grup dels, mosos, ai, perdó, dels armats de la sang, uh -huh. ha fet una sol·licitud i se li ha donat curs perquè perquè pot fer-ho. Uh -huh. Per tant, no s'ha hagut de modificar ni els estatuts, no hi, havia, no hi ha hagut mai un impediment dins de l'entitat? No, ni als estatuts de la Real Congregació ni al règim intern dels armats uh -huh. hi ha cap norma que digui que ha de ser home o que no pot ser dona un armat. Per això, uh, Laura, què és el que suposa uh, per vostè poder fer d'armat en aquest cas? Jo crec que és un orgull en comptes de veure-ho des de fora poder viure-ho des de dintre que és el més difícil, però quan es planteja una situació com aquesta, en el que per primera vegada no? hi ha una dona, una noia, que vol, vol participar i han ha hagut d'algunes males cares o tot el contrari? Home, suposo que sempre hi haurà alguna mala cara, però jo crec que la gent en general s'ho ha pres força bé. Sí que al principi fa una mica de por, bueno, por no, però desconcerta una mica, però després és divertit. Uh -huh. Està bé el que comentava en Toni, aquesta tradició ha sigut potser més d'homes, és la valoració que, que en treuen? Sí, bueno, històricament, i suposo que, que bueno, venint de temps antics, pues, m'imagino que les coses eren d'una altra manera, encara que no hi hagués res escrit, suposo que, que la tendència, no, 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 no la real congregació, ni molt menys, sinó en qualsevol àmbit en de, la societat, de la societat, Eh, era, era pues, que, que les dones certes coses, i els estava novetat, però que potser ni, ni es plantejava. Però realment, els temps que corren, no té per què ser així. Uh -huh. Per tant, ara podríem dir que d'alguna manera s'obre la porta, potser a l'entrada, parlem dels armats, però potser també en altres congregacions o en altres seccions d'entitats de, de la Setmana Santa, que hi hagi aquesta, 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 aquesta barreja, per dir-ho d'alguna manera. A la Real Congregació no hi, ha, no hi ha cap impediment perquè una dona accedeixi a qualsevol de, de les seccions, que jo sàpiga. Uh -huh. Són, estatuts, eh, no hi ha res als estatuts que digui el contrari. Uh -huh. Clar, en aquesta línia, uh, aleshores, uh, potser pot ser que l'any que ve um, s'apuntin més dones, més noies. Laura, creus que pots uh, arrossegar uh, una massa de gent? Jo crec que um, cap noia s'havia um, pensat entrar-hi ni res perquè no n'havien vist cap. Llavors ara potser que n'hi ha una, decideixen entrar més. Uh -huh. És una opció. Uh, Toni, com dèiem, eh, primer any de Capità Manalles, uh -huh. com ha afrontat el repte? El repte de capità o el repte de que hi hagi noies que no és cap repte? Sona de la de capità, més? de capità. De capità, bueno, amb molt de respecte, amb la cura, sí que sóc un armat veterà, però, clar, eh, portar la capa blanca que diem nosaltres eh, imposa bastant, no? Eh, I, clar, per molt que estiguis convençut de que coneixes tot, realment sempre hi ha detalls que... que, que, bueno, que t'has de... Fins que passi la Setmana Santa no, no ho tindràs tot tan clar, no? però bueno, penso que, que els meus companys armats eh, ho fan prou bé i m'ajuden prou perquè ho tirem entre tots endavant, que és el que volem. Tenen alguna novetat pel que fa a material o estan treballant en, en futurs projectes en guany o de cara als pròxims anys? Bueno, és que venim d'unes etapes als armats amb molta activitat, la campanya 50 és possible per aconseguir els tratges, molta, molta molt de moviment i bueno, aquest any, com a mínim jo particularment, aspiro a apair bé l'entrada com a capità, a intentar-ho fer com a mínim bé no? I, i els reptes potser seran per més endavant. Doncs a Toni Sánchez i també a Laura Sánchez de la Congregació de la Puríssima Sang, d'aquí també dels armats que avui explicaven. Gràcies per acompanyar-nos i seguirem atents a com avancen els assajos i també tots els actes de la Setmana Santa. Gràcies per acompanyar-nos. Bona nit. I nosaltres el que volem fer és donar una petita pausa per a la publicitat. De seguida tornem amb més notícies. Després dels esports, a la cultura, coneixerem el segon volum que recull fotografies i postals antigues de Ridoms. Fins ara. El okay del Ploms buscarà salvar la categoria Juneda. Els albinegres es disputaven la salvació amb el Juneda en el segon partit del play-out pel descens. El resultat, una derrota que els obliga a jugar-s'ho tot aquesta setmana si volen seguir competint l'any vinent a competició nacional catalana. Amb aquest gol a la tanda de directes, el Juneda ha aconseguit força el tercer partit de play-out pel descens de la nacional catalana. El Ploms, que tot ho tenia de cara, ha vist com la salvació és còmplica. Els de la capital del Baix Camp i els lleidatans estan jugant aquests dies. Continua vius a la categoria de bronze. Aconseguirà passar de ronda el millor de tres compromisos i de moment cada conjunt suma una victòria. Els albinegres van guanyar en el maig d'anada per 3 a 5 els de la terra ferma, però aquesta setmana la sort s'ha decantat pels de Ponent en un partit que s'ha decidit per les directes, finalitzant amb un resultat de 5 a 6 a favor dels visitants. Un fet que obliga el Ploms a jugar-se la salvació juneda a vida o mort en la propera jornada. Nosaltres fem fem com avui, i com la setmana passada, lluitar fins al final i donar la nostra millor cara, encara que sigui allí, aquí, on sigui. És el nostre orgull que hem de tirar endavant i ensenyar-los el que podem arribar a fer i guanyar el partit. El Ploms és equip debutant de Nacional Catalana, una categoria nova on els resultats no han acabat de ser els esperats. La irregularitat ha estat l'adjectiu que més ha caracteritzat a aquest equip durant l'any esportiu. Realment, satisfets no. Eh, nosaltres esperàvem intentar donar una mica més la cara en alguns partits, però bueno, sabíem que era una categoria nova, que no havíem jugat mai, teníem molta il·lusió, però ja se sap, quan les derrotes i la mala dinàmica t'acompanya és bastant difícil tirar endavant. La data pel partit clau encara s'ha de decidir. El perdedor haurà de tornar a primera catalana i al vencedor encara li quedarà un play-out més per assolir la permanència. I les millors parelles de ball esportiu tenen una cita a Cambrils del 18 al 21 d'abril. Més d'un miler de parelles procedents d'una trentena de països participaran en les diferents competicions de la Ibèrica Dance Sport, una segona competició que porta com a novetat el campionat de Breaking Big Girl, competició femenina classificatòria pel Mundial de la Xina. A la vegada se'n destaquen els dos World Open, un de balls llatins i l'altre d'estàndard de gran nivell que portaran a pista les millors parelles internacionals d'aquestes modalitats. A banda de les diferents competicions, l'esdeveniment s'estrenarà el vespre del dijous 18 d'abril amb la festa del vall. I obrim plana de cultura, l'amor i la mort s'han unit en una de les obres més representades de William Shakespeare. Marta Marco i Ernest Villegas han donat vida a Romeu i Julieta en un nou capítol del Cicle de Grans Mestres, una obra adaptada per Francesc Cerro que ha eclipsat el públic del Teatre Fortuny a través de l'amor més intens de dos enamorats. Així s'ultimaven els últims detalls de la darrera obra del cicle Grans Mestres, una adaptació de l'obra Romeu i Julieta en què Marta Marco i Ernest Villegas han donat vida a la gran tragèdia d'amor de William Shakespeare, una posada en escena que només ha comptat amb l'ajuda de la veu i la música per transmetre al públic tota l'essència d'aquest clàssic romàntic. El fet de, de, de fer lectures... Eh, moltes vegades escoltar és molt important no? i el text en si ja té una musicalitat les paraules, el vers. I crec que és una manera de descobrir textos i que no es faci tan avorrit com podria ser una lectura que pot fer un mateix, no? sinó que et pugui donar una volada, una mirada sobre allò. Una interpretació en què la veu pren tot el protagonisme. Per aquest motiu, els actors i les actrius destaquen que donar vida a un personatge a través d'un text és més difícil que interpretar-ho a través del cos. És la, és, per mi és la gran dificultat, és voler, voler aixecar el cap, voler comunicar-te amb la gent, voler comunicar-te amb la teva companya, voler com, comunicar-te, voler comunicar, no? que és l'acte bàsic del teatre. No? Algú diu, algú fa i algú mira i, i, i es nodreix d'allò o s'inspira o el que sigui. Jo crec que la dificultat és aquesta. Llavors, eh, no sé, espero omplir-lo prou d'amor i de passió com perquè pugui arribar l'espectador. El cicle Grans Mestres tornarà al Teatre Fortuny el pròxim dimarts 7 de maig amb l'obra de De Dona, Elles són les que mouen el món. I la revista L'Hom de Riudoms ha presentat el segon volum que recull fotografies i també postals antigues del municipi. Aquesta segona població vol plasmar com vivien els riudomencs fins a la Guerra Civil Espanyola a través d'una setantena d'imatges. Sabien que la plaça petita de Riudoms es va inaugurar l'any 1889? O que antigament el patrimoni d'un difunt es plasmava en la quantitat de cavalls que arrossegaven el fèretre? Són algunes de les curiositats que els lectors del llibre Postals i imatges antigues de Riudoms podran conèixer. Joan Torres, Pep Mas i Mateu Salvat són els autors d'aquesta publicació que engloba més d'una setantena de fotografies que plasmen com vivien els riudomencs i riudomenques. Hem, hem, intentat eh, recollir tot, totes les facetes, no? Eh, gent, també gent vestida de català, hem trobat gent vestida de, típica de, de català, de pagesos, hem, hem, hem intentat abarcar una mica tot la, les bars, una mica allò, eh? hem intentat fer, fer, fer diferents seccions que abarquessin la, la vida quotidiana de, del riu de Domens d'aquella època. Aquest és el segon volum d'un projecte que es va engegar fa més de 15 anys, on els autors han fet una gran tasca de recopilació i documentació d'imatges del municipi de Riudoms. Amb aquesta segona entrega s'ha volgut fer un recull de fotografies d'entre finals del segle XIX i el primer terç del segle XX, una font indispensable per a tots aquells que volen conèixer a fons la història de Riudoms. Les veus, no enganyen, veus realment com estava el poble, què feia el poble per distreure's, eh, perquè hi ha moltes activitats, que, que feien, i, eh, i per tant és un document històric que nosaltres volem eh, que quedi en, en un arxiu municipal, en una fototeca, o sigui que el nostre interès és primerament difondre-ho i després guardar-ho a través de, del propi arxiu municipal. La revista Riu Domen Calom ha estat l'encarregada d'editar aquesta publicació. I amb el record Riu Domencs posem el punt i final a l'informatiu. Nosaltres hi tornem demà a partir de les dues del migdia. Fins llavors, ja saben, poden seguir informats a través de la nostra pàgina web, canalreustv.cat, i també les nostres xarxes socials. Que passin una molt bona nit. Repsol t'ofereix el temps. Demà dijous tindrem un dia assolellat i sense gaires núvols. Les temperatures seguiran en la mateixa línia sense gaires canvis, tant les mínimes com les màximes. El vent bufarà entre feble i moderat de component nord-oest amb cops entre 15 i 30 km per hora.